Joan s'asseu en banc, és un home com cal. Ja en té 65 i per treballar no val. L'han jubilat i ja té el pis pagat i ara cobra la seguretat social. Serà un simple senyor, i ja ningú li dirà doctor. Ara serà un simple senyor, i cada dematí camina carrer avall, canvia diaris llegits, repassa el santoral i tot mudat espargeix pa torrat mentre els conrons